A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Tortosa ha celebrat un acte amb motiu del desè aniversari de la mort del poeta Gerard Vergés el 23 d'abril del 2014. A l'espai Vergés del Parc Municipal Teodor González, el col·lectiu Dilluns d'Arts al Forn i Òmnium Cultural han preparat l'espectacle Deu sense barra amb Gerard Vergés. Dolors Ro, presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre, diu que és important que la festa pugui créixer perquè la memòria de Vergés perduri en el temps. Bé, com cada any, l'acte és un acte molt senzill, però que el que vol és ressaltar la figura de Gerard Vergés amb la lectura de les seves obres, i creiem que aquí, com que hi ha molts autors que parteixen d'aquests orígens amb Gerard Vergés, considerem que és la millor manera de donar aquest coneixement. Ja són 10 anys de la seva pèrdua i per nosaltres és important que es vagi coneixent i que cada cop aquesta festa sigui més gran. És el preludi de les festes de Sant Jordi. Nosaltres com a Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre ja portem un temps organitzant actes per Sant Jordi i aquest és l'estrella d'aquests actes de Sant Jordi del 2024. L'acte ha continuat amb la col·laboració de la companyia Sinergia i el músic David Espinós amb l'espectacle Fa 10 anys, fa 10 segles. Ricard Gascón, representant de Dilluns d'Art al Forn, ha recalcat la importància de la celebració. Sí, ja fa 9 anys, l'any següent de la seva mort, ja va, en aquell moment a l'Institut Joaquim Bau, actualment d'Ertosa, ja vam fer el primer acte en memòria de Gerard Vergés, hem anat repetint durant el temps, el col·lectiu de Dilluns d'Art al Forn, en la col·laboració d'Òmnium Cultural, i considerem que enguany, clar, enguany és un any molt especial, fa 10 anys, qualsevol data és bona, però vull dir 10 anys és un dia significatiu per fer-ho. Pleguem a la família, amics, coneguts, admiradors del poeta, escriptor, assagista, que era Gerard Vergés. Des de l'organització s'ha destacat també la presentació de la reedició de 13 biografies imperfectes de Gerard Vergés a la Biblioteca Marcel·lí Domingo. De músculs de grafit. Negra raça d'esclaus, negre neguit d'un llinatge.